Miami me lo confirmó. Vull ballar sense sentir-me observada. Vull moure'm amb llibertat per l'espai. Vull tornar a casa sense haver de mirar enrere a cada carrer. Vull passar pel teu costat sense que em molestis. Volem unes festes lliures d'agressions masclistes. Y se te fue la gozadera. Miami me lo confirmó. ¿Y qué me confirmó? El arroz con habichuela. El grup de Poble Sec Feministes som un grup de veïnes, algunes que formem part d'alguna entitat i altres que no, que ens vam organitzar des de l'any passat per promoure una eina que és el protocol contra les agressions masclistes a la Festa Major de Poble Sec. El protocol neix al febrer del 2015, sorgeix d'una conversa entre veïnes del barri que coincidim en què hem viscut situacions en espais d'oci que ens han fet sentir insegures, amb la idea de crear eines per poder-nos sentir més segures i poder viure lliurement les festes del barri en concret, però també altres espais d'oci. Es basa en dos elements claus, que són la corresponsabilitat i l'apoderament, i té tres potes, que són, per una banda, la prevenció i la sensibilització, l'actuació a la festa major en concret i l'acompanyament i el seguiment. Aquest any en concret hem tingut coneixement d'unes 8 agressions masclistes a les festes majors i creiem que això no vol dir que aquest any hagin estat per art de màgia, sinó que sempre han existit, però creiem important posar-ho sobre la taula i donar-hi una resposta col·lectiva. S'ha començat a veure que era una necessitat com d'assumir-ho com a entitats, no? Com des de la base, des d'un treball entre nosaltres, de coordinar-nos. I s'ha fet aquesta assemblea d'entitats en la qual allà hi treballem conjuntament. Quan vam explicar aquest projecte es van adherir 2 entitats i aquest any s'han adherit 6 més, per tant hem augmentat, no? Llavors entenem que és una bona rebuda per part del barri. Aquest espai és lliure d'agressions sexistes. Que la festa no et confongui. No tolerarem cap tipus d'agressió ni comportament masclista. Quan algú ens pregunta com podem aplicar un protocol a la nostra festa major, com el que diem és que no val només en aplicar el protocol, sinó que s'ha de fer una tasca prèvia, que s'ha de fer com un debat sobre el tema, s'ha de fer una sensibilització amb la teva entitat, amb el teu col·lectiu, perquè si no, no té sentit aplicar un protocol des de zero. Hem dissenyat unes formacions adreçades a les entitats que s'adhereixen al protocol. Treballem al voltant del concepte de límits i de la cultura del consentiment en contraposició a la cultura de la violació, que és la que està més extesa. També parlem de programar en perspectiva de gènere durant la festa major, parlem també d'on s'ubiquen els lavabos públics o la barra, on s'ubica la cartelleria, la senyalètica, perquè en cas que alguna persona se senti agredida sàpiga cap a on ha d'acudir per demanar ajuda. Intentem que tot estigui pensat des d'una perspectiva de gènere. I el xulo també de que sigui un procés comunitari és que dintre d'aquest disseny han participat entitats del barri, com ara, per exemple, Raons Públiques, és una entitat que treballa el tema de l'espai públic, i han sigut elles les que han fet les recomanacions de com col·locar exactament la barra o els lavabos, etc., o la il·luminació. Sí que hi ha unes premisses amb les quals ens basem i hi ha unes propostes d'actuació, que no sempre són les que... Depèn molt també de l'espai on facis la festa, de la gent que hi estigui. Les persones s'han pogut formar individualment i així, si reben algun tipus d'agressió masclista, elles soles puguin donar resposta a aquesta situació, amb l'ajut sempre del col·lectiu. Hi ha hagut altres barris de Barcelona que s'han posat en contacte amb nosaltres, com ara Sants, com ara el Clot, ciutats a Esparreguera, també de València. Nosaltres ens hem emmirallat del protocol de Donosti i de Gràcia. De cara a fer créixer el protocol, necessitaríem més suport del barri, perquè així entrin noves veïnes al grup motor i noves entitats adherides. Aquest protocol està a l'abast de tothom que vulgui aplicar-lo a la seva festa major, i està a la pàgina web, que és poblesecfeminista.org. Per unes festes lliures de sexisme. No és no.